estona, sisplau, acompanyants. Banyoles recuperarà aquest estiu la triatló popular per relleus que després de 2 anys sense poder-se dur a terme arribarà a la seva edició número 12. Organitzada pel Club Natació Banyoles a través de la seva secció de triatló, la prova es celebrarà el dissabte 2 de juliol i ja té les inscripcions obertes des de fa pocs dies. Com indica el seu nom, el triatló popular per relleus es diferencia de la resta de proves de triatló que la capital del Pla de l'Estany acull durant tot l'any pel seu caràcter marcadament popular. En aquest sentit, és precisament el contrapunt festiu a un calendari ple de proves competitives amb triatletes de nivell. Una prova pensada per grups d'amics o famílies que possiblement siguin esportistes ocasionals o amateurs i que prioritzin la diversió. Més enllà de la competició, el que es vol és que els participants s'ho passin bé practicant esport. A la triatló popular per relleus hi participen equips de 3 persones i cada una se centra en una de les modalitats del triatló. En aquest sentit, la prova comptarà amb un primer segment de natació amb un recorregut d'un quilòmetre per l'Estany amb sortida i arribada dins les instal·lacions del Club Natació Banyoles. A continuació, els participants es dirigiran als boxes ubicats també dins el club per iniciar un tram de BTT amb un itinerari de 14 quilòmetres pels turons del voltant de l'Estany. La dificultat tècnica i física d'aquest tram és mitjana baixa. Per últim, quedarà un tercer segment de 6 quilòmetres i mig de cursa a peu pel Parc de la Draga. La jornada s'acompanyarà d'una triatló infantil per les categories prebenjamí, benjamí, alaví i infantil, que es durà a terme a partir de 9:45 del matí. En acabar la triatló per relleus, cap a les 7 de la tarda, hi haurà el final de festa amb entrega de premis i botifarrada. Les inscripcions es poden fer des de la mateixa pàgina web del Club Natació Banyoles.